Bon dia a tots i a totes, benvinguts i benvingudes a la primera jornada de responsabilitat parental en l'àmbit penitenciari. En primer lloc, permeteu-me que saludi el director general d'Afers Penitenciaris, el senyor César Galván. Benvingut, César, gràcies per acompanyar-nos avui. Ens fa molt de goig tenir aquesta sala d'actes on ja ens anem retrobant tots i, per tant, no només hi ha aquestes ponències i de més, sinó que també hi ha el contacte entre tots vosaltres, que també és una manera d'aprenentatge que nosaltres valorem molt. Ens sap greu per les 126 o 130 persones que estan online que no tenen aquesta possibilitat i aquest goig de poder participar entre tots plegats. Abans de començar, m'agradaria posar en valor l'esforç i la dedicació del grup de gestió de responsabilitat parental que, arran d'un procés participatiu engegat per la Direcció General d'Afers Penitenciaris el 2017 i que va tenir un gran arrelament al Centre Penitenciari de Brians 2, és el que ens ha portat al final avui aquí. Si aquesta motivació, aquesta il·lusió i treball col·laboratiu en el procés d'aprenentatge permanent, com el que heu fet, li afegim també el suport constant que proporciona el CECE per a aquest tipus de projectes, ens porta a aconseguir un nivell excel·lent en els continguts i que avui presentareu a la jornada, i tant de bo aquesta jornada sigui l'inici d'un cicle específic que estem convençuts que paga la pena i que paga la pena treballar-ho d'aquesta manera. Com a grup interdisciplinari heu tingut la intel·ligència de detectar una mancança en el sistema. No parava amb prou dedicació als efectes negatius i col·laterals que produeixen els infants l'empresonament d'un o dels dos progenitors. Però crec que també els efectes negatius que produeix en els progenitors l'abandonament d'aquesta responsabilitat parental, no? Perquè també és una cosa que ajuda en el seu procés de rehabilitació, mantenir aquest nivell de responsabilitat parental. Amb aquest punt de partida, el plantejament que heu trobat per respondre a aquest repte ens sembla excel·lent. Per una banda, crear un espai d'intercanvi de coneixement pels i les professionals dels centres penitenciaris implicats i implicades en la relació entre persones internes i famílies i, d'una altra banda, implementar experiències participatives que facilitin a les persones que compleixen una pena privativa de llibertat la continuïtat en l'exercici del seu rol parental actiu i responsable. Aquests objectius podran visibilitzar-se en aquesta magnífica jornada que heu preparat. Servirà, estem segurs, per posar en valor les bones pràctiques que heu fet als centres penitenciaris de Catalunya i per presentar, a més, experiències europees, com és el cas de A Family Approach, de Father's Wing, a càrrec de Monique Beistra, no sé si ho dic bé. La Monique és coordinadora de Relacions Externes i assessores del Consell de Presons d'Holanda i del Franz Florig. A més, és la cap d'unitat de pares de la Winswijk Prison, a Holanda. Però abans també tindreu l'oportunitat d'escoltar de la pròpia directora adjunta d'Europris, la Justine Genco, la base de la normativa europea actual basada en una sèrie de recomanacions recollides a la Children of Impressionable Parents. A l'última part de la jornada es presentaran també un seguit de bones pràctiques i experiències, com són el grup de gestió de responsabilitat parental del Centre Penitenciari de Brians 2, com les metodologies de la Fundació del Futbol Club Barcelona, a càrrec de Ramon Garriga, program manager de la Fundació Futbol Club Barcelona, també el grup de gestió parental del Centre Penitenciari Dones de Barcelona, a càrrec de la Sílvia González, educadora social del Centre Penitenciari Dones, i també de l'Esther Osuna, educadora infantil del Departament de Mares del Centre Penitenciari Dones. També el programa Parlem dels fills i filles, a càrrec de l'Anna Cabanes, de cap de programa de treball social del Centre Penitenciari Dones. I, per últim, el programa Contes per anar a dormir, a càrrec de Maria José Gallinat, bibliotecari del Centre Penitenciari de Ponent. No voldria acabar sense agrair a l'Anna San Juan, responsable de la Unitat de Programes d'Intervenció Generalista de la Direcció General d'Afers Penitenciaris, per creure tant en el treball col·laboratiu i també els professionals del CECE, representats en aquest cas per l'Anna Sandizia, que és qui ha posat la màxima dedicació també en aquest projecte i en aquesta jornada. I a més, ja per acabar, a totes les persones que integreu els grups de gestió de responsabilitat parental de Brians 2 i a tots, totes i tots els moderadors i moderadores de les taules rodones, gràcies també, per tant, a tots i a totes per la vostra dedicació, per la vostra col·laboració també a la jornada d'avui. Desitjo que aquesta sigui una molt bona jornada i que ens aporti a tots molts bons aprenentatges.
Per tant, moltes gràcies a tots i totes i cedeixo ja la paraula al director general, César Galván. Sí, ara sí. En primer lloc, bon dia a tots i a totes. Gràcies per estar aquí acompanyant-nos a tots. Agrair les teves paraules, Laura, i m'agradaria posar en valor que aquestes són unes jornades que volen anar més enllà del projecte de Brians 2, que evidentment és el projecte pioner que va encetar tot plegat, d'una altíssima qualitat i és un exemple a seguir. Però que, tal com deia Laura, està destinat a posar la llavor d'un projecte que ha d'arribar a més persones al sistema penitenciari català. Junts hem de fer front a l'encàrrec que tenim com a institució. El model penitenciari català està orientat per facilitar que la presó esdevingui una oportunitat per al canvi. El model és el nostre model, ens l'hem de creure i hem d'apostar per ell. I això ho anem demostrant dia a dia en totes les accions que portem a terme. Aquesta és una d'elles, evidentment. En aquest punt, on les famílies tenen un paper importantíssim, donat que aconseguir enfortir el vincle amb els fills ajuda a pal·liar o a mitigar l'efecte nociu que provoca l'encarcerament de les persones i del seu entorn. Es fa sentir que l'esforç per portar la condemna d'una manera positiva, participar en activitats, aprofitar el temps, formant-se, enfortint-se, treballar, té un sentit, una finalitat molt més tangible, com és el retorn a la societat, la reinserció i, el més important, el retorn al nucli familiar. Parlem, per tant, de reforçar factors potenciadors de desistiment. Dir també que aquestes jornades s'han construït a partir de recollir les iniciatives que s'estaven duent a terme a tots els centres i vull transmetre en nom de l'equip organitzador un fort agraïment a tots els participants. El fet que avui veureu no és més que un tastet, una cirereta que es va iniciar amb el projecte de Brians 2. Deixa'm que ho digui, Anna. Però ha estat així. El tema de Brians 2 va encetar amb ells. Van començar, però estem i apostem perquè esdevingui una continuïtat a tots els centres i us puguem exportar perquè, sincerament, val la pena el projecte. Dit això, que aquesta jornada de 5 hores, tot i així, no hem estat capaços d'incorporar totes les activitats, que en són moltes, com són els dies en família, els dies de Reis, dies mundials de la infància, programes grupals, etc. Però no per això no són menys importants. Per últim, no vull deixar passar l'oportunitat de dir-vos que aquesta feina és possible gràcies a la col·laboració i la participació de tots els agents implicats, persones privades de llibertat, professionals de tractament, de règim interior, de serveis socials, d'entitats, d'artistes, de famílies, dels nens i nenes, evidentment. Per tant, vull remarcar i deixar palès de la importància que és que treballem tots plegats per aconseguir fites. Per la meva part, jo també m'enduc l'encàrrec de fer tot el que estigui al meu abast, per tant, d'aconseguir-ho també el abans possible. Moltíssimes gràcies al CECFE, a tots i a totes, i que tingueu una bona jornada. Gràcies. Tell me what you like about visiting your dad. I get to hug him. It's nice to see him and spend some time with him. What do you like to do? Què és el que t'agrada fer a la visita? Jugar. Jugar, molt bé. I a què t'agrada jugar? Juguem a fet i amagar. Ah, molt bé. Es calcula que hi ha 2,1 milions d'infants a Europa que tenen un dels progenitors a la presó. Okay. Phone calls cost money. Molt bé, les trucades telefòniques costen diners. Qui hauria de pagar aquestes trucades? Tu. Per què jo? Perquè tens molts diners? És important veure el teu pare? Per què? Sí. Perquè només el puc veure un cop a la setmana. Així com la pèrdua d'un pare, els infants que tenen un progenitor
A la presó fa que experiencin estigma, trauma i ansietat, i això té un impacte en el seu benestar emocional i físic. Molt bé. Què significa per tu poder veure el teu pare? Doncs per mi és molt important. És molt important perquè no el veig gaire sovint i així puc passar un temps amb ell. Molt bé. Quina és la pitjor part de la visita? Quan hem de marxar? Sí, sempre és el més dur. El 2018, el Consell d'Europa va emetre directrius polítiques als 47 estats membres per protegir els drets dels infants amb algun dels progenitors a la presó. Hi ha 47 països que formen part del Consell d'Europa. Jo voldria que m'ajudéssiu a identificar alguns d'aquests països. Un d'aquests és Eslovènia i l'altre Eslovàquia. Saps quin és quin? Aquest. I aquest país d'aquí comença per G. T'hi apropes molt. D'on venen els déus i les deesses? Gregues. Grècia. Sí, molt bé, Grècia. Aquestes orientacions en matèria de política reafirmen que els infants amb un progenitor a la presó tenen els mateixos drets que altres infants passant pel contacte regular amb els seus progenitors, si això és en el seu interès. Gran part d'aquestes directrius han estat escrites per adults i per a adults. Però com serien aquestes directrius si les haguessin escrit infants? Vam agafar dues de les directrius pel que fa a l'ús de la tecnologia per mantenir el contacte i vam demanar a un grup de joves que les descrivissin en les seves pròpies paraules. Recomanació 25. Com he dit, hi ha moltes recomanacions. Agafarem aquesta. D'acord amb la llei i la pràctica nacional, l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació, com videoconferències, sistemes telefònics i mòbils, internet, incloent webcam i funcions de chat, han de poder-se utilitzar en les visites cara a cara i no han de tenir un cost excessiu. Què creieu vosaltres que vol dir aquesta recomanació? Quines són les paraules que trobeu més difícils d'entendre? Videoconferència. Doncs bé, és quan jo... És com FaceTime, eh? És com FaceTime, però amb uns equips diferents. I aquesta d'aquí, comunica. El que fem ara és comunicar-nos. Com parlar i parlar-se l'un a l'altre. Algú sap què vol dir la paraula mitjans? Les directrius originals estableixen que d'acord amb la legislació i la pràctica nacional, l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació, com videoconferències, sistemes telefònics i mòbils, internet, incloent i funcionalitats de webcam i chat, han de facilitar-se entre visita i visita presencial i no haurien de tenir un cost excessiu. Els progenitors empresonats han de tenir assistència a l'hora de comunicar-se amb els seus fills si els seus mitjans no ho permeten. Per tant, la comunicació mai hauria de ser una alternativa que substitueixi les visites presencials entre els progenitors i els infants. Les normes per fer i rebre trucades telefòniques i altres mitjans de comunicació s'han d'aplicar de manera flexible per maximitzar la comunicació entre els progenitors empresonats i els nens. Quan sigui viable, els infants haurien de poder iniciar converses telefòniques amb els seus progenitors. Quina representació d'aquí creieu que representa millor les tecnologies de la informació i la comunicació? Això, què és això? Una fotografia. Això què és? Un portàtil. Sí, és una tecnologia de la informació i la comunicació. Agafem-la aquí. Telèfon mòbil, sí. Podeu pensar en una altra paraula que per excessiu? Alt, cost alt. D'acord. Qui més hauria de seguir les normes? Tothom.
Tothom? Sí. Així doncs, tenim les directrius redactades pels infants. Tothom, incloent els caps de les presons i la reina, haurien d'ajudar en les regles per poder facilitar la comunicació. El cost d'utilitzar un telèfon no hauria de ser molt alt. Les persones a la presó haurien de tenir ajuda pel que fa als costs per poder parlar amb els seus fills si no s'ho poden permetre. Les trucades telefòniques i els xats no haurien de substituir les visites presencials. Les trucades entre els progenitors i els nens haurien de ser permeses. Quan sigui possible, els infants haurien de poder trucar als seus pares a la presó. Com ajudaria vostè als infants a entendre els seus drets? Què voldríeu dir al personal de presons? Un agraïment especial als nens. Els diria que ens haurien d'ajudar que els pares tornin a casa. Molt bé.